No es tan bona la relació entre Del Nido, Monchi i Jiménez com ho era a les èpoques bones Del Nido, Monchi i Juan de Ramos. Jiménez no ha estat una bona peça d'aquest trio que manega el Sevilla esportivament parlant. Dos, a partir d'ara, Javi, hem de prohibir totalment els periodistes, ens hem de prohibir nosaltres a fer la pregunta el partido de vuelta en casa, que suerte. Perquè això està demostrat que ni el Madrid, que era un favorit per jugar a la final, no guanyar, jugar a la final de la Champions, i el Chelsea, que pels culers era un dels rivals temibles per evitar la final, han jugat a casa i no juguen. I si no recordo malament, el Barça guanya la Champions l'any passat jugant la tornada, les semifinals fora i els quarts de final fora també. Per tant, a partir d'ara, i potser també ens hauríem de treure la paraula favorit, no? Perquè està demostrat que a la Champions no hi ha favorits. I no serveix de res jugar la tornada a casa. Per tant, allò del factor campo, amb números amb la mà, números en mà, no serveix de gaire. No es pot anar de xulo. No es pot anar de xulo. Que és bàsica, saps quina és? Que quan, per exemple, avui els russos tenien exactament el guió, sabia que o feien un gol o estaven eliminats. Per tant, en canvi el Sevilla no sabia com afrontar el partit. Dir, bueno, ataquem, no ataquem, esperem que vinguin, i tenien masses dubtes. I a vegades això fa que en el partit de tornada l'equip que ja té el guió establert i que va per feina és el que s'endú el partit. I això li ha passat una miqueta avui també amb l'Inter, i per això a vegades aquests equips donen aquesta sorpresa. Bueno, y el tema de la petición del público de dimisión de Jiménez no es nuevo, no es solo por el partido de hoy. O sea, lleva ya toda la temporada y la temporada pasada pidiendo su dimisión. Lo que pasa es que los resultados... Pero a lo mejor es un poco injusto, ¿no? Y porque además también han sido los jugadores los que no han salido a ganar el partido, han salido a empatarlo o a quedarse con Deia al Sergi a un 0-0. Sí, lo que pasa es que es un entrenador que no tiene el carisma para la afición y le ha ido salvando los resultados. Y ahora a final de temporada, ahora sí que ya esté sentenciado. O sea, ahora terminará su temporada con el Sevilla y el entrenador, el presidente no le va a renovar. Bueno, se ha demostrado que un equipo que era favorito, porque yo también coincido, ¿no?, de que contaba que el Sevilla no iba a tener problemas para pasar, i bueno, s'ha demostrat que... Els favorits estan caient tots, és a dir, el Madrid era favorit, el Sevilla era favorit, el Chelsea era favorit, perdoneu-me, per mi era favorit. Yo creo que de 10 personas que hubieras preguntado Sevilla, Madrid y Chelsea, yo creo que 9 hubiéramos dicho que estos tres eran los favoritos y que, vamos, muy pocas posibilidades de pasar. Per tant, un apunt més que ha de prendre el Barça. No existeixen favorits i no existeix tampoc jugar a casa. És a dir, a la Champions és evident que al final acaba guanyant el millor, però també hi ha un factor sort. Bueno, como dice el refranero español, cuando veas las barbas del vecino pelar, por las tuyas a remojar. Exacte, potser és una de les Champions amb més sorpreses, no, Enric? Hi ha una diferència, el nostre míster el català de l'any, clar, és que ara se li ha de dir gent, és el català de l'any. Segons el cos del periòdico, segons el cos del periòdico. Avui li hem donat... És com si Teleprograma ho fa Premio TP, vale, ja està. Diguem-ho així, vale. El TP de l'any. Sí, està bé. Avui en roda de premsa ha dit una característica que diu l'Stuttgart es pot eliminar, el que passa és que no ens eliminarà per menysprear-lo. I aquesta és una diferència que el Barça, dintre del seu ADN, practica de manera radicalmente diferente al que le iba a pasar al Real Madrid la semana pasada. O sea, el Madrid menospreció a su rival. Sí, hombre, sí. Recuerda la portada de Sergio Ramos. Menospreció y por eso perdió. Por eso perdió la eliminatoria. Porque picó a los jugadores del Lyon. Un moment, sisplau, parlem d'un amunt. No, vamos a ver.